Dimarts a la tarda s'assignava a l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès el conveni entre el Consorci Sanitari Penedès-Garraf, l'Escola de Música Maria Dolors Calvet i la Fundació PINAE per posar en marxa el cicle musical en clau de salut. El conveni permetrà organitzar 14 concerts a diferents espais de l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès amb la voluntat de portar la música fora de l'escola i ajudar a fer també de l'hospital un lloc obert a la ciutadania. El gerent del Consorci Sanitari Penedès-Garraf, el doctor Josep Lluís Ibáñez, agraïa aquesta iniciativa i remarcava que en aquest cas Vilafranca és pionera en oferir aquesta proposta que no s'acostuma a fer fora dels hospitals de grans ciutats. Per mi té dos vessants molt importants i una de totes és poder demostrar a tothom de que l'Hospital de Vilafranca és l'hospital de tothom, de tots. L'hospital que no només es ve quan un està malalt, sinó també és com una projecció del carrer i que això està obert per tothom. I què millor que fer-ho a través de la música. S'han planificat 14 concerts, no m'equivoco, tant en estudiants com mestres de l'escola, i la veritat és que és una iniciativa que m'estaven explicant ara, que fora de Barcelona, en pocs llocs, són el primer hospital, la primera ciutat que es fa. Em sento molt orgullós de que això sigui així. La regidora d'Educació de l'Ajuntament de Vilafranca, Txell Montserrat, comentava que aquest conveni era també una nova oportunitat per l'Escola Municipal de Música per sortir del seu espai habitual i acostar la música arreu, i en aquest cas fer-ho també convivint amb el dia a dia de l'Hospital Comarcal. També amb aquesta funció també educativa, de fer sortir l'escola fora del seu àmbit habitual. Això també és un repte, tant pels alumnes com pels professors. Aquí aprofito aquesta ocasió també per agrair aquest esforç extra, però creiem que això també forma part de l'aprenentatge. Són tots reptes que situen en situacions diferents, amb hàbits diferents. Això no és una sala de concert, però segur que amb les diferents oportunitats, deien 14 diferents situacions, amb diferents grups, amb diferents formacions, doncs segur que sabran trobar cadascú l'espai més ideal que pugui conviure també amb la vida a l'hospital, que tampoc no deu ser... no és fàcil, no? Des de la Fundació PINAE, el seu director tècnic, Antoni Gistau, explicava que s'ha aconseguit fer una aliança amb protagonistes del territori que s'ha demostrat pot funcionar molt bé. Gistau recordava la voluntat de PINAE d'ajudar al benestar de les persones i, en aquest cas, portant la música a l'hospital i a les persones que s'hi acosten. PINAE té una missió de millorar el dia a dia i la vida de les persones. La veritat és que nosaltres volem donar sentit a la nostra missió buscant aquestes aliances. I en el tema de la música, si hem pensat en una situació que és quilòmetre zero. Quilòmetre zero perquè estem amb un grup de música que és de la vila, a l'hospital que és de la vila i PINAE que és de la vila. I són capaços de fer una aliança que funcioni. Amb el conveni, des de PINAE es col·laborarà amb l'Escola de Música per dotar-la d'instruments per millorar la seva oferta formativa. En el concert, que es va oferir el mateix dimarts a la tarda, ja es va estrenar un clarinet baix. Al llarg dels propers mesos es faran fins a 14 concerts per diferents espais de l'hospital. El 6 de novembre, per exemple, hi haurà l'actuació de l'Orquestra de Cambra i Piano a les 6 de la tarda i l'11 de desembre hi participarà la Coral de l'Escola de Música a les 7 de la tarda.